Soc l'Aleix Brunat i aviat farà uns 20 anys que em dedico professionalment a acompanyar persones a sentir-se millor amb si mateixes i amb el seu entorn. I una mica més de 20 que vaig començar a investigar-me i navegar per aquests mons de la teràpia, el camí espiritual i l'autoconeixement. En aquest camí i també en totes les formacions professionals que he fet, sempre ha estat present el que s'ha popularitzat a Occident sota el nom de mindfulness o atenció plena. Sempre ha estat present l'atenció al moment present i la presa de consciència del que passa aquí i ara. Després de molts anys de treballar i d'investigar diferents maneres de treballar amb la consciència, ja sigui en enfocs terapèutics o abordatges més espirituals, en els que tots tenien com a base aquesta presa de consciència del moment present, finalment vaig decidir formar-me com a professor i mentor en atenció plena de la mà d'un dels màxims referents del mindfulness als Estats Units, un de les primeres persones que va portar aquesta mirada a aquella banda de l'oceà, en Jack Kornfield. Per mi, el que oferien ell i el seu equip representava una manera d'acompanyar els processos d'autoconeixement que s'allunyaven del mindfulness que ens vol pintar la vida de color de rosa i evitar treballar amb allò que és difícil, i que oferia una manera de treballar amb el dolor i les dificultats humanes amb una compassió i una paciència infinita. I això és el que m'agradaria oferir-te. Et vull presentar amb aquesta xerrada el que et vull oferir en els grups de mentoria en atenció plena. Uns grups on poder, com deia el poeta i místic sufí Rumi, fer-te visites a tu mateix, a tu mateixa. Un espai on jo pugui acompanyar-te a entendre't, a cuidar-te, a respectar-te i també a respectar els altres i el teu entorn. Abans, però, et vull convidar ara, si vols, a que t'acomodis un moment, que si t'és còmode, tanquis els ulls per a poder escoltar amb una atenció clara i oberta un poema que et vull compartir. Si tanques els ulls, deixa que les paraules t'inundin. És un poema de John Fox titulat Quan algú t'escolta profundament. Quan algú t'escolta profundament és com sostenir una tassa abonyegada que tens des de la infància i veure com s'omple d'aigua freda i fresca. Quan s'equilibra fins a la vora, et sents comprès. Quan es desborda i toca la teva pell, t'estimen. Quan algú t'escolta profundament, l'habitació on t'allotges comença una nova vida. I el lloc on vas escriure el teu primer poema comença a brillar en la teva ment. És com si s'hagués descobert or, quan algú t'escolta profundament. Els teus peus descalços trepitgen la terra i una terra estimada que semblava llunyana està ara a casa teva. Pren-te un moment per sentir les reverberacions d'això al teu cos. I si vols, pots continuar amb els ulls tancats o tornar-los a obrir. I és que et comparteixo aquest poema perquè sento, d'alguna manera, que expressa aquesta qualitat de profunda escolta i connexió que està al cor d'una mentoria en atenció plena. Els grups de mentoria en atenció plena que et vull presentar avui estan pensats per a crear aquest recipient sagrat en què la saviesa de les persones, la seva pròpia intuïció, la seva perspicàcia poden florir. Els grups de mentoria són un espai on poder banyar-nos en aquesta qualitat d'escolta que pot aportar-te un mentor, en aquest cas jo, però també la resta d'integrants del grup. Participar en una mentoria és una oportunitat d'estar acompanyat durant la teva pràctica d'atenció plena al llarg del temps. Jo, com a mentor, t'ajudo a mantenir l'espai per a que els ensenyaments d'atenció plena, aquesta claredat, coneixement, bondat i compassió que porten la pràctica de l'atenció plena,
puguin continuar florint. I què fem en aquests grups? Doncs durant una sessió de mentoria el que fem és treballar amb els materials de la vida de les persones, amb els materials de la teva vida. Una imatge que potser pot servir-te per entendre això és que les nostres vides són com farina, sal, aigua i tots els ingredients que conformen el pa. I després els ensenyaments, el que aprenem de l'atenció plena, són com el llevat que dona vida i ajuda a que tot això es converteixi en un pa increïble. Els grups de mentoria ajuden a crear el forn on es produeix aquesta transformació. I jo, com a mentor en atenció plena, estaré ajudant-te i donant-te suport en aquesta transformació. En els grups, el camp relacional és molt important. Les relacions que s'estableixen no només amb mi, sinó entre els participants i les participants dels grups. Més enllà que en algunes sessions jo pugui posar èmfasi en algun tema en concret que es vulgui treballar, aprendre o atendre, temes com ara com abordar les emocions, la por, l'ansietat, com s'estableix una comunicació conscient, com podem aprendre a transformar el patiment o treballar amb les creences. Més enllà de tot això, el que és veritablement valuós i màgic en les tutories és aquesta qualitat d'intimitat i relació que es produeix entre els que hi participem. En els grups de mentoria s'entra en un camp relacional, cultivat conscientment amb un guia. Llavors, es passa a formar part d'una comunitat que està dissenyada per a donar suport a la pràctica de l'atenció plena i, en definitiva, a la vida que vivim. Una pràctica, un grup, un suport que ajuda als participants a enfrontar les dificultats i els encerts de les seves vides, el desordre, el caos i les complexitats de les vides que vivim, això sí, amb consciència. I a veure les nostres vides, també aprenem això, a veure-les a través de la lent dels ensenyaments de l'atenció plena. Cal entendre que en una mentoria les veus dels participants, les seves experiències, les seves històries, els seus desafiaments, els seus aprenentatges, són tan importants per a l'experiència com allò que puc aportar jo com a mentor puntualment. Així, quan algú acudeix a un grup de mentoria, de fet està entrant en un espai on la seva veu i saviesa s'escolten i es tenen en compte. Avui dia, molta gent s'inicia la pràctica a través d'una aplicació o una xerrada penjada a internet, a través d'un curs gravat, potser com has fet tu amb alguns dels meus cursos o xerrades. És que pots estar escoltant xerrades mentre condueixes, pots anar-te'n a dormir usant una pràctica d'atenció plena per agafar el son a la nit, i tot això és magnífic. Tot és molt millor que no pas navegar eternament per la pantalla sense fi, enganxat a les xarxes socials. Però cal tenir en compte que això és una relació unidireccional. A qui escoltes no et coneix a tu. Així que quan només escoltes els meus àudios o mires els meus vídeos, jo no sé amb què estàs lluitant. No sé quines són les dificultats que pots tenir en el teu dia a dia o en la pràctica de l'atenció plena. No sé si al teu fill li han diagnosticat autisme o si la teva parella té Parkinson o que t'acabes de casar o si ets a punt de canviar de casa i anar a viure a una altra ciutat. No coneixo totes les circumstàncies de la teva vida, però en un grup de mentoria jo ho puc saber. Per això, allò que et puc oferir en una mentoria acostuma a ser en resposta a la teva vida i a les teves preocupacions. I això és molt diferent del que pots rebre a través d'un curs online o escoltant una xerrada. En un grup pots rebre pràctiques que realment estiguin en sintonia directa amb el que t'està passant. I més enllà d'aquesta relació específica i personal amb el mentor, amb mi, hi ha una altra dimensió que és el gran benefici de la mentoria en grups, que és la creació d'una comunitat que treballa per ser més conscients.
I el que això vol dir és que no només estàs amb mi com a mentor, sinó que tens al teu abast tot un grup de persones, un grup de suport, tot un grup que sosté la teva pràctica. I aquest és l'aspecte de l'experiència del grup de mentoria que la gent sovint no sap que està buscant fins que ho descobreix. Aquest contacte regular amb gent que està, com tu, en el camí de la consciència, de l'atenció plena, i que pot ajudar-te a veure la teva vida des de la lent de l'atenció plena. Hi ha un savi, no recordo el seu nom, que va dir: quan tirem una pedra a un riu, la pedra s'enfonsarà. Però si tenim una barca, la barca pot portar centenars de quilos de roques i no s'enfonsarà. El mateix passa amb la nostra pena i el nostre dolor. Si tenim una barca, podem transportar el nostre dolor i la nostra pena, el nostre patiment, i no ens enfonsarem en aquest riu. Aquest vaixell és, en primer lloc, l'energia de l'atenció plena que generes amb la teva pràctica. I també és el grup de suport, la comunitat de pràctica, formada per persones com tu. Un grup de mentoria també és un lloc on pots preguntar i explorar, un lloc on hi ha temps i seguretat per a fer preguntes. I el meu paper com a mentor és més el de facilitador que el de descarregador d'informació. Pot ser que en algunes sessions pugui donar una xerrada o puguem dedicar algunes sessions a aprofundir en algun tema, com ara com gestionar les emocions difícils, com tenir una comunicació conscient i empàtica, o com fomentar l'autocompassió. Potser en els inicis d'un grup, això, la descàrrega d'informació, ocupi més espai per ajudar a traçar el camí cap a l'escolta profunda i l'acompanyament respectuós, però aquesta no és la intenció principal a llarg termini. Potser ens passem unes setmanes o mesos, depenent del grup, aprenent la pràctica, xerrant sobre ella, fent més meditacions per a poc anar creant el grup de suport segur i estable per als participants. Amb les xerrades o les meditacions que ofereixi, jo com a mentor puc anar creant aquest forn que deia abans, un contenidor alquímic on la gent pot ser més conscient, on els participants es poden transformar. I amb el pas del temps, com a mentor, escoltar jo menys i parlar jo menys. Tot això per a que la saviesa del grup sostingui la pràctica, per a que el grup sigui un lloc de suport i de saviesa comunitària. Per a que això pugui passar, segurament hi haurà un conjunt de diferents habilitats que necessitarem desenvolupar. I moltes d'aquestes habilitats les aprendràs en els grups, a través del modelatge de les meves intervencions com a mentor, de les petites pautes que pugui donar-te, o de les petites xerrades o, com ja he dit, dels cursos que puguem fer. A poc anirem generant les habilitats necessàries per a crear i mantenir espais acollidors on els participants puguin transformar-se profundament. Estar en un grup de mentoria grupal realment exigeix que creixis i aprofundeixis en la pràctica de l'atenció plena. T'exigirà qualitats envers tu i envers els teus companys i companyes. I oferiré aquestes xerrades o cursos, ja sigui dins dels grups o fora d'ells, que et permetin anar adquirint aquestes qualitats. T'acompanyaré en el teu propi camí. El més important és que la participació en un grup de mentoria posarà de manifest la teva capacitat de presència i escolta profunda. I això és molt necessari avui dia, en un món caòtic on la teva atenció es ven al millor postor. Desenvolupar aquesta qualitat de sentir profundament, d'estar en contacte amb el teu moment present i amb la realitat de l'altre, amb amor i compassió. En els grups de mentoria ens escoltarem profundament i deixarem que les nostres històries, ens transformin, que siguin un portal cap al despertar. Generarem aquest espai guaridor en el grup per a despertar tot el nostre potencial per a la consciència, la presència i la compassió, per una vida millor, per tu, per als que t'envolten i per a tots els éssers del planeta. I per finalitzar, m'agradaria oferir-te una meditació guiada.
Aquesta és una mena de visualització que moltes vegades utilitzo en les mentories individuals per ajudar a les persones a connectar amb la seva saviesa més pura i innata, per aportar una mica de cura a les seves vides. Serà aquesta una versió generalista, ja que no puc saber el ritme que necessites tu en aquests moments per poder integrar el que dic, de manera que si quan la facis ara veus que no ha sorgit efecte, més endavant la pots tornar a repetir al teu ritme, fent les pauses tan llargues com necessites. És una petita visualització guiada que pots anar repetint un cop i un altre. Pot ser una pràctica de vida fins i tot. Ara en farem un petit tastet. Abans, però, recorda de cuidar-te i valorar si el que t'estic fent visualitzar és còmode per a tu. Si et sents incòmode, deixa de practicar. Sempre hi pots tornar en un altre moment o posar-te en contacte amb mi i veure què hi podem fer. Seu còmodament o troba una postura que et resulti còmoda per als propers minuts. Dona't uns moments per ajustar aquesta postura i, si vols, pots tancar els ulls o deixar-los mig entreoberts. Però com que aquesta és una petita pràctica de visualització, et recomano que provis amb els ulls tancats. I si se't fa incòmode, obre'ls però lleugerament, potser baixant lleugerament la mirada cap avall, cap al terra. I assegura't que la teva postura et permet estar present, despert, desperta, connectant amb la terra, amb aquesta terra que et sosté i sobre la qual et pots relaxar. Mentre t'hi sentis a gust, sent la teva connexió amb la terra. Centra't i sent com la teva respiració es respira per si mateixa al teu cos. Ara, sense intentar canviar res, posa molta atenció i nota el que sents còmode i incòmode al teu cos. Nota si hi ha tensió, contracció o dolor a certs llocs. I si hi ha facilitat, relaxació, comoditat en d'altres. Observa també si hi ha desordre a la teva ment o si hi ha pensaments repetitius. Simplement respira, sense judicis, només notant el que hi ha. Observa l'estat del teu cor, el teu estat d'ànim. Si hi ha calma, si hi ha alteració. Si et sents apretat, apretada, o suau, obert, oberta. Si hi ha alguna emoció que domini o algun sentiment,
si estàs cansat, cansada, alegre, trista. Simplement et convido a notar i a rebre el que és present en tu en aquests moments, com un testimoni amable que simplement percep el que hi ha. I ara, mentre et sents el més còmodament possible, permeta't imaginar, deixa't imaginar de qualsevol manera que estàs flotant màgicament cap amunt, amb el teu seient, o la teva cadira, o sofà, o una esterilla. Imagina com si t'elevessis amb una catifa màgica cap al cel blau i clar. Sent o imagina o percep que estàs flotant per sobre de la terra còmodament i que no estàs sol, no estàs sola. Descansa en aquesta sensació, sentint-te a gust. I sent que aquesta catifa màgica et transporta lluny, còmodament, atrevessant potser valls, potser muntanyes, potser boscos. Potser ressegueixes durant un temps el curs d'un riu. Sigui el que sigui, són espais amplis, bonics, relaxants. Fixa't com és aquest paisatge i a poc permet que aquesta mena de catifa màgica baixi gradualment. Que a poc vagis com a aterrar a un lloc bonic, un lloc on et trobes amb un temple de sanació. Deixa't sorprendre al veure on aterres. Serà un lloc de gran saviesa i curació i amor. Potser aterris a un lloc on hagis estat abans, o potser és un lloc que mai has vist. I pren-te tot el temps que necessitis per sentir i imaginar-te aquest increïble temple de sanació. I t'hi pots apropar. Pots potser entrar dins aquest temple, o si és un temple obert, pots quedar a prop d'ell. Queda't en un lloc on vegis que pots descansar-hi de qualsevol manera que et faci sentir bé.
I ara fixa't en com et sents en aquest temple de guariment, com se sent l'energia d'aquest lloc tan bonic, com afecta el teu cos i el teu esperit el simple fet d'estar aquí, present, en aquest temple de sanació. I mentre et sents en aquest temple, permeta't gradualment ser conscient de les ferides que portes, de les ferides que requereixen curació, aquestes ferides que has tingut en el transcurs del viatge de la teva vida, allò que potser carregues a la teva esquena, al teu pit, al teu cor, aquells moments difícils, aquelles situacions en les que has patit. Respira suaument i estigues present. I estant en aquest temple, sent conscient de les teves ferides, adona't que en aquest temple hi ha un altar preciós. Potser està fora del temple, potser està dins d'ell. Hi ha un altar de sanació i estàs en aquest altar. Potser pots seure-hi al davant, estar-hi en contacte d'alguna manera. I estant en contacte amb aquest altar de guariment, notaràs que ve algú. És un savi, una sàvia, un sanador, una sanadora, un ésser que habita en aquest temple, vindrà a ensenyar-te sobre la sanació. Permeta't imaginar, visualitzar, sentir de qualsevol manera que puguis aquest ser lluminós, aquest ser guaridor que suaument s'acosta a tu. A mesura que aquest ésser s'acosta a tu, pots sentir qui és. Primer s'inclinarà lleugerament davant teu i s'aproparà per a mostrar-te el toc, el contacte guaridor. Posarà la mà d'una manera molt gentil, curosa i amable a la part del teu cos on estàs més profundament ferit. Posarà gentilment, amablement, la seva mà a la part del teu cos on estàs més profundament ferida. I amb la seva amorosa cura, deixa que et toqui la part del teu cos que acull
una de les teves penes, dels teus dolors, de les teves ferides. I si t'ajuda a sentir encara més el seu tacte, si no el pots sentir amb claredat, potser pots agafar la teva pròpia mà mentre estàs assegut, asseguda en aquest temple i imaginar que la portes al lloc de la teva ferida més profunda, al lloc de la pena o la dificultat o la necessitat. Tocant-te tu mateix, tu mateixa, amb la teva pròpia mà, com si fossis aquest meravellós ésser de sanació. No importa quantes vegades hagis enterrat o t'hagis resistit a la teva pena, quantes vegades l'hagis rebut amb por o aversió, ara per fi t'hi pots obrir. Deixa que la teva atenció se centri en aquest toc, en aquest contacte guaridor. Deixa que la teva atenció es converteixi en la mà d'aquest meravellós ésser i toca el lloc que anhela la curació amb suavitat i tendresa. I mentre ho fas, explora el que és present, si és càlid o fred, si és dur o suau. Deixa que la teva consciència sigui com el toc amorós de la divinitat. Deixa que la teva consciència sigui com el toc amorós de la divinitat. Sigues com el toc amorós de la deessa de la compassió, de Buda, de la Mare Terra. Respira suaument. Sent les ferides, les pors, els sentiments tocats amb una dolçor pura i una obertura de cor. Obre't a la profunditat del dolor i de la ferida de la que mai has parlat. Obre't a la profunditat i al dolor de la ferida de la que mai has parlat. Sent el nucli d'aquest lloc i sent quan t'hi has tancat, com has desitjat que desaparegués, com ho has rebutjat. I ara, amb el toc sanador d'aquest gran ésser a la teva pròpia mà i la teva amorosa atenció, obre per fi el teu cor a aquest dolor i sent la medicina de la sanació que arriba a través d'aquest contacte. Deixa que aquest ésser savi, compassiu, t'ensenyi.
I aquest ésser també té regals per donar-te. Si t'hi fixes, a sobre l'altar hi ha un paquet de medicina que ha estat empaquetat per a tu. I ara aquest ésser posa aquest paquet, aquesta medicina perfecta a les teves mans. I aquesta medicina és un símbol clar de la medicina que necessites per curar la teva vida. És un símbol del que necessites. Deixa't visualitzar, imaginar, sentir de qualsevol manera que puguis, que obres aquest paquet de medicina i veus el símbol clar a dins. Què hi veus a dins? Què hi ha? I si no veus clar què és, potser pots desplaçar-te, buscar un lloc del temple on hi hagi més llum per a poder-ho veure clarament. I permetre't veure, rebre aquesta medicina, aquest símbol que tu saps què és el que significa per a tu. Continua sentint la benedicció de ser en aquest temple de guariment. La presència del teu propi cos i ment, l'energia sanadora d'aquest lloc, els dons, els regals d'aquest ésser savi i compassiu. I deixa que novament s'inclini i et toqui amablement. I és que ara et xiu-xiueja a l'orella les paraules sanadores que més necessites escoltar. Imagina't escoltar, sentir, imaginar, pensar de qualsevol manera que puguis rebre les benediccions sanadores d'aquest ésser sagrat, aquestes paraules. Si no les sents o si no les entens, aquest ésser te les tornarà a repetir amb més claredat, potser amb un to una miqueta més alt. Escolta'l. I recorda aquestes paraules. Igual que has rebut aquest contacte guaridor, aquest toc sanador, igual que com has rebut aquest símbol, aquesta medicina, recorda aquestes paraules. Pren-les al teu cor, al teu pit. I si tens alguna pregunta per a aquest ésser sanador, li pots fer ara. Si hi ha algun dubte, alguna cosa que vulguis saber, li pots fer ara la pregunta
I ella, aquest ésser, et respondrà. I li dones les gràcies i li dius adeu. Pren-te el teu temps mentre aquest ésser s'allunya, marxa. I descanses en aquest temple. Deixa que l'esperit curatiu i compassiu inundi el teu cos, ompli el teu cor i la teva ment, que toqui cada part del teu ésser. Queda-t'hi tot el temps que vulguis. I quan marxis, quan estiguis llesta per anar-te'n, imagina't inclinant-te amb gratitud, fent una reverència d'agraïment a aquest temple. I quan te'n vagis, recorda que aquest temple és dins teu. Sempre és aquí perquè el puguis visitar, perquè renovis la teva curació, perquè aprenguis i despertis. Recorda que portes tota la medicina que necessites dins del teu cor. I en el moment que sentis, pots de nou o fer ara un parell o 3 de respiracions profundes que t'ajudin de nou a connectar no només amb el teu cos, sinó també amb l'espai que t'envolta en aquests moments, per al teu ritme, i en el moment que consideris també oportú, venir a obrir els ulls. Et dono les gràcies i espero que ens puguem tornar aviat. Desitjo que estiguis bé.